Som el Javier i jo, que em dic Albert, i avui us explicarem la notícia de 2 agents rurals morts. Un home tenia una escopeta i va matar a 2 agents rurals. Els va tirar 6 trets, 3 a cada. Un era del col·legi i l'altre no se sap. Després de matar els agents es sentia culpable i va trucar al 112. Ell va estar interrogat pel jutge de Lleida. A partir d'ara, els agents portaran armes, aniran 3 guàrdies i portaran xalec antibales. Fins aquí la nostra notícia. Esperem que us hagi agradat. Hola, som l'Adrià i l'Ares i us informarem sobre l'accident d'un camió. El camió es va precipitar a la G1 531. Es va desviar de la carretera a causa del gel. Va trencar la tanca i va caure a 10 metres d'altura. L'home està greu i ingressat a l'Hospital Arnau de Vilanova de Lleida. Anava amb el cinturó posat. Es va estalviar algunes ferides. Ell es va quedar atrapat al vehicle. El van portar a l'hospital en helicòpter. El camió va quedar trencat i esclafat. I fins aquí la nostra notícia. Esperem que hagueu quedat ben informats. Gràcies per escoltar-nos. Bon dia. Real Societat contra Barça. El Barça va jugar un partit de futbol contra la Real Societat. Van jugar a les 21:15. Van quedar 5-2. Va guanyar el Barça. Els gols els van marcar 2 el Denis Suárez, un el Messi, un el Arran Turan i un el Luis Suárez. Per canvi, els gols de la Real Societat els van fer Vela i Íñigo Martínez. El millor gol va ser de Messi des de falta de mig camp. A punt d'acabar el partit, li van fer una falta a Neymar i després es van pegar el Neymar i un altre jugador. I fins aquí la retransmissió del que va passar ahir al partit del Barça. Hola, molt bon dia. Soc el Marc i jo, que em dic Blai, i ara us explicarem els esports. El Barça va guanyar l'eliminatòria. Va jugar Barça-Real Societat. Es van enfrontar al Camp Nou. El resultat va ser de 5-2 a favor del Barça. Per tant, elimina la Real. Gols. El Barça es va avançar al marcador amb un gol de Denis Suárez al minut 17. Després, Messi feia un gol de penal provocat per Neymar al minut 52. Vela expulsava distàncies al minut 58, però Suárez, un minut més tard, feia un altre gol. Després, William José, al minut 65, tornava a fer el segon gol de la Real Societat. Denis Suárez va marcar el segon gol al minut 72 i a les acaballes del partit, Arda Turan va fer l'últim gol del partit, al minut 82. Per tant, 5-2, guanya el Barça. Fins aquí els esports. Jo em dic Marta i ell es diu Àngel i ara us explicarem les nevades més perilloses dels últims 50 anys al Pla d'Urgell. Algunes escoles tancades, més d'una setmana. Inundacions a les escoles per culpa de la neu. Carreteres tallades, cotxes aturats més d'un dia. Gent atrapada dins de les seves cases. Màquines llevaneus traient la neu de les carreteres. I també relacionem una nevada perillosa d'Itàlia. Va haver una llau i va caure a damunt d'un hotel. I fins aquí la nostra notícia. Hola, bon dia. Jo sóc el Pau i la meva companya Denisa i ara us explicarem l'assassinat dels 2 agents rurals. El 24 de gener, un noi voltava pels afores de Lleida
Tenia una escopeta a la mà i tenia el carnet caducat. Per allà hi havia dos agents rurals que caminaven. El noi que portava l'escopeta va disparar als dos agents rurals. El noi ho va fer volent i l'endemà va anar a trucar a la policia perquè sentia culpable. El policia va detenir el noi i va anar a la presó de Lleida. Els habitants de Lleida van fer un minut de silenci per recordatori dels agents rurals. La policia li va preguntar per què ho va fer i no ho sabia. I els policies li van dir per què els policies li van dir que es quedarien a la presó per sempre. Gràcies per la nostra atenció. Hola, el meu company és Lian i jo sóc l'Eloi. I ara us explicarem una notícia que va passar ahir a Madrid. Ahir, per la nit, a les 10:30, va haver un accident. Un noi alcohòlic va fer fora de la carretera a un noi jove de 23 anys. Mitja hora després de l'accident va vindre la policia i va veure que el cos del noi estava al riu. El van trobar sense un braç. Ben al darrere de tot del riu hi havia un cotxe xafat i era el d'en Ben. A part d'això, el noi que va morir tenia una família, una dona i 2 fills. Va ser molt trist per a tots. Fins aquí les notícies de Sol de Ponent. Bona nit i que en pau descansi.